Segrestat. Dia 5. Crema. Cap aquí. Totes les unitats, dirigeixin-se cap al moment. I vostè, doncs, és la unitat 342. Sisplau, deixin treballar. Central, unitat 306. Ho sento, només personal autoritzat. Latimer! Deixa'l passar, que passi. Deixi'm passar. Han trobat el noi? Cap rastre d'en Leopold Kane. Si era aquí, ja no hi és ara. Senyor? Deixa'm-ho veure. No, és una falsificació. Molt bona. No l'ha comprat a Chinatown, això segur. Charles Schrader. Probablement no es diu així. No ha jugat net. Ei, Atkins, interroga tots els veïns de l'edifici. Els vigilants, l'administrador, tothom, d'acord? Després vull que pentinin tot el barri. Botigues, bars, bodegues, tot, entesos? Que esbrinin on comprava el tabac. Què li fa pensar que fuma? Havia de fer alguna cosa per passar l'estona, oi? Mirin aquí, Què tenim? la peça que faltava del puzzle. Vingui, miri això. Aquesta ha sigut la primera fitxa que ha caigut. Aquest fusible ha activat aquestes càrregues de les parets col·locades cada 40 centímetres. Composició C4. És evident que se'n volien assegurar. I no s'acaba aquí. Parets, sostre, terra, tota l'habitació està forrada amb plaques recobertes de tefló. Aquesta habitació està preparada per explotar sense afectar la integritat estructural de l'edifici. Veu aquestes bigues reforçades? Vol dir que som a dins d'una incineradora? Exacte. Deixeu passar, nois, que això pesa. Vinga. Aneu per feina. Passa. Una sala incineradora. En vaig veure una en un catàleg de la meva dona. I quan creus que deu costar una cosa així? Més del que tinc jo. Potser l'han comprat a terminis. Aquests paios estan forrats. Diners per cremar, oi? I persones. Per cert, records de la meva dona. M'ha dit que et fes un petó. Ostres, quin compromís. Vol que vinguis a sopar algun dia. Sí? D'acord. D'acord. Què sabem, doncs? O s'ha fet explotar o algú l'ha fet explotar. Tercera opció? Suïcidi altruista. Creus que és un home amb una causa? Vés a saber. Sí. I els Kane què, ja ho saben? No, els hi he de dir. No pots dormir? Què fas aquí? El mateix que tu? D'acord. Què faig aquí? La meva mare ens feia això quan érem petits. I no podíem dormir. Ens escalfava una mica de llet. Sempre funcionava. És clar que no crec que tingués res a veure amb la llet. Crec que era perquè estàvem amb ella i prou. Li hauries agradat. Jo no paro de somiar en la meva mare. Tinc el mateix somni cada nit des que el Leo ha desaparegut. Somio, cobro la porta i me la trobo. I li dic, mare, em pensava que eres morta. I ella diu, què ho fa que tothom es pensa que sóc morta, reina? He anat de vacances. He estat en un balneari preciós de Detroit. És una ciutat molt bonica, si te la coneixes, i hauríem d'anar algun dia. I em diu que el seu pare li ha escrit per dir-li que el Leo és amb ell. I jo somric. I li dic, vols dir que l'avi és viu? I ella em mira i em diu, no, esclar que no, reina. Quant temps m'hi estaré aquí? No ho sé.
Ha parlat amb els meus pares? No és la meva feina. Doncs quina és? Tu ets la meva feina. Calla i pren-te les pastilles. Creu que em podria portar alguna cosa per llegir? Què? Et penses que és una biblioteca, això? Vols llegir? Té. És en espanyol. Et puc portar alguna altra cosa? Potser t'agradaria anar a la piscina? Què vol dir que es va suïcidar? I què? El Leon no era allà? Se'l van endur? No, no crec que el tinguessin allà. Doncs a on? No ho sé. Si més no, encara és viu, oi? Oh, sí, però que el meu fill no sigui mort no em serveix per mesurar els meus dies. Eli, vinga, aquestes... I vostè? Que sempre té una resposta. Està molt callat avui. Només fa la seva feina, Eli. No, ja n'estic tipa. Tipa de tantes excuses, sobretot de les seves. Estàs bé? Vols que en parlem? Et vols desfogar? Molt bé. He reconfigurat les línies de telèfon, he reduït el temps de localització. Això t'hauria d'animar. Ah, i he encarregat més bales de punta buida, d'aquelles que t'agraden. Haurien d'arribar demà. I si això no t'aixeca l'ànim, aquí tens 10 anys d'amenaces contra el senyor Conrad Kane. No és un home gaire popular. És clar que jo no n'he rebut mai d'amenaces. No sé si són moltes o poques, però em sembla que hi ha lectura per estona. Senyor Knapp? Vol veure una cosa que m'ha ensenyat en Jimbo? I tant. Treu una carta, qualsevol. No me la deixi veure. La pot ensenyar la senyora Turner, si vol. En recordis de quina és. Al final no és tan bo, si no. Posi-la aquí. A la casa... En Jimbo diu abracadabra, però jo ho trobo ridícul. Quina carta era? Era el 4 de cors. Era aquesta. És un bon truc. No és un truc, senyor Knapp. És una il·lusió. Perdona. El cadàver de Tèxtil Schroeder. Què li passa? Fa 2 setmanes que és mort. Digui. Hi ha deixat un home allà. Què? A Tèxtil Schroeder. La policia ha deixat una gent a la porta. Per què? El cadàver no era el seu. Ja. Vaig a mirar el terrat. Ei, Què? han mogut coses. Knapp. Què? És en Logusto, el policia. On és l'uniforme? Va vestit de policia, ara. Sí. Déu meu! Em vols fer agafar un atac de cor? Gràcies, senyor. És la meva feina, senyora. Que tingui un bon dia.
Encara no. Així era aquí dins, el malparit? Sí. Sí, sóc aquí. Tant me fa que estigui jugant a golf amb el president. Algú li pagarà les hores extres. El comandant diu que en Augusto l'ha trucat fa 20 minuts. És l'avantatge que ens porta. N'estàs segur? L'ha cagat quan s'ha fet fer la foto. Ei, Atkins. Sí. Vull més... Un moment. Agents als autobusos, als trens, als metros, als aeroports. Vull controls a tots els ponts i túnels. No, envia-la ara, ja et trucaré. Hem identificat l'Shredder. El nom real és Devere. James Devere. Ens estan enviant el seu historial. Que no surti de la ciutat. Entesos? Que no surti de la ciutat. D'acord. Empresa Nacional de Persianes. Gondo, sisplau. La línia és segura. Té 30 segons a partir d'ara. El despatx del pare en perill. Els llims, necessito passatge segur. I el disc? Cremat, molt. I els mitjans? Igual. 80 carrer Clinton. Ja ho tens? L'FBI ho acaba d'enviar. Nom real James Devere, nascut a Cleveland, Ohio. Un parell d'antecedents, res com això. Necessito totes les dades que em puguis donar. El paio està cremat, Josep. Desapareixerà. Ens hem de moure ràpid. Ja ho estem fent. On cony són les bales de goma? En una caixa que diu bales de goma. Per què bales de goma? El necessito viu. Què és tot això? Amenaces contra el seu marit. D'on són? De la feina. Són moltes? No ho sé. Què fa vostè, exactament? Què està fent ara? No hauríem de parlar d'aquestes coses, senyora Kane. Creu que no tinc dret a saber-les? La gent té molts drets que jo no els aconsellaria que exercissin. Creu que no ho aguantaria? No en té cap necessitat. Sisplau. No em correspon a mi. Ho aguantaré. Hi ha un sospitós del segrest del seu fill. Qui és? Es diu James Devere. En té cap foto? Senyora Kane. M'agradaria veure'n una foto. El reconeix? No. Em pensava que veuria la seva cara i cada cop i volta tot quadraria. Podria ser qualsevol. M'ha passat pel costat, pel carrer 1000 vegades. M'ha obert alguna porta. Tenia raó. Què ha sigut això? Què és això? M'he cansat de canviar-li el canal a cada moment. No és un hotel, això. Estava llegint el llibre preferit del Leo. El Bardo Todol.
el llibre tibetà dels morts. Llegit en veu alta els moribuns per ajudar-los a aconseguir l'alliberament. Tenen un sospitós, he pensat que t'agradaria saber-ho. Sí, en Davir. Ja ho sabies? Potser he perdut visió, però no sóc cec. I què penses fer? És el que ha segrestat el teu fill. El que sigui necessari. Sí? Passa. Treu-te la camisa. Estic a les fosques aquesta vegada. Sí, però amb el que et paguen els ulls se t'acostumaran a la foscor. De què estem parlant? De trànsit? De cobertura? Parlem de tot, maca. Amb documentació? Sí, tot el lot. Ajupa't. Què? Ajupa't. Molt bé. A veure com quedes a la foto. Digues sense extradició. JFK, la Guàrdia, Newark. Tots els secretes, tots els treballadors de seguretat, totes les cambreres de tots els bars, a cada porta. No em vinguis amb excuses, perquè si aquest paio surt del país amb qualsevol cosa amb bales, saps què? Te'n tornaràs a boix i més ràpid. Un avió de reacció. Per quan ho necessites? Per ahir. D'acord. Crec que... negre. Molt elegant. He fet una llista. Falsificadors dels 3 estats. La llista és més llarga del que es pensa. Vols tancar la porta? Què passa? Ho has ensenyat a algú? No. D'acord. Tret que et digui el contrari, informa'm directament a mi. I a ningú més. Creu que hi ha un espia aquí dins? Quan els gossos lladren, alguna cosa senten. M'entens? Com sap que es pot fiar de mi? Tu ets d'Alaska. Hola, Gas. Quant de temps, Nat? Hem de parlar. Estic jubilat. L'únic que faig ara és pintar. Vaig veure un carnet fals ahir que un policia hauria tornat al propietari després de posar-li una multa i vaig pensar en tu. Ja t'ho he dit. Estic jubilat. És gent de categoria. Per diners no quedarien. Aquí anirien. Escolta, que ara ja no sigui mag no vol dir que reveli els meus secrets. Gent rica, amb bales de sobres i que no se la juga. Voldrien el millor. I si tu estàs jubilat, ja sabem qui és. On és la teva filla, Gas? Vaig cap a casa de la filla. Què et sembla si aviso un King per si necessites reforços? Bona idea. T'estic pagant prou? No. Digui'm. Catherine, sóc en Nap. He parlat amb en Gas. Fantàstic. Tens companyia? Esclar, cap problema. Blanc, 1,70 m, 70 quilos? Esclar. Males notícies. Ja saps que no m'hi ficaria si no fos greu. És amb tu, ara? I tant que sí. Entesos. No és segur. Ves a la porta lateral i obre-la. Però ets a Nova York? Sí. Entesos, doncs. Truca'm més tard. Sí, igualment. Un nòvio? Sí, però no durarà. M'està fent posar nerviosa. Admets sol·licituds? És broma. Treballes molt bé. Gràcies, sí. Necessitaré totes les còpies. Esclar. Te les vaig a buscar. Llença la pistola!
Estic bé. Quiet aquí, llença-la! Agafeu-lo! S'hi assembla bastant. Fill de puta. Estàs bé? Ho interpretaré com un sí. Ho has vist, que massa gust? Hi ha hagut una complicació. Les circumstàncies Les circumstàncies, què? han canviat una mica. Val més cap excusa que una de dolenta. Què he de fer? Ja me'n cuidaré jo. Guarda les pistoles, de moment, cowboy. Ens ha arribat alguna cosa? Res que justifiqui això. Expulsat de l'exèrcit, robatori menor... No té nivell. Bé, doncs aquest cop ha pujat de nivell, Ha demanat un advocat. No ha dit ni 3 paraules. Què diuen els advocats? No tenim res. Tot el que el podia relacionar amb en Leopold Kane o es va cremar en aquell despatx o va desaparèixer abans que hi arribéssim, però el podem relacionar amb el despatx. Només li podem encolomar l'incendi. I l'assassinat d'un policia. Però res que ens porti fins en Leopold Kane. Bona tarda. Agent King. Sap com em dic? Sí. Els noms són un dels meus hobbies. Latimer vol dir intèrpret. No sabia això. Sí que ho sabia. Sap? No sabia que fos negre. És un problema? No, si no és un problema per vostè, no és un problema per mi. I què hi fa per aquí? On és en Leopold Kane? No ho sé. Em rendeixo. No es pensava que seria tan fàcil, oi? Home, ha renunciat a l'advocat. Sí, és cert, però no parlaré amb vostè, agent King. No s'ofengui. Doncs tenim un problema. No he dit que no parlaré. He dit que no parlaré amb vostè. Ei, Nap. Ei, ha dit res? Encara no. Què? Ha demanat un advocat? Deixa'm fer-te una pregunta. El coneixes, en aquest tal Dabir? No, per què ho dius? No et sona de res? No, per què? No ho sé. Home, no se sap mai. D'acord, Latimer, escolta. 5 minuts. Què faràs amb 5 minuts? Només vull parlar amb ell. El problema és que ell també vol parlar amb tu. T'ha demanat pel nom. Què? Sí, pel nom. Lucian. És un nom molt interessant per un home amb la seva professió. Com sap el meu nom? Vol dir portador de llum. És un nom ben estrany per algú que està vinculat a les ombres, no troba? El conec? Hauria de saber 2 coses. Una, està parlant amb un fantasma. No sóc més viu que aquesta cadira on estic assegut. 2, sàpiga que ho té molt difícil. Les cartes estan en contra seva des del començament. És un laberint, construït en un laberint a dins d'un laberint. Els vigilants tenen vigilants. Ni tan sols el paio que és a darrere de tot sap com es diu. I vostè què? Sóc un fantasma. Sóc un mort. No ho sembla. No? A qui es creurà? On és en Leopold Kane? No he tingut mai accés a aquesta informació. No és la meva funció. Tot és qüestió d'especialització. Un home agafa el martell, l'altre un clau. Em sona, això. El seu amic, en Kellogg, el de la presó. El coneix? Només de passada. N'hi havia tants. Quants? Vostè busca una agulla en un paller. Estem parlant d'aïllament, amic. Recordi-ho. Aïllament. S'han pres totes les precaucions. És una gent molt previsora. Cadascun de nosaltres té una pòlissa d'assegurança. Sí, i per això necessito la seva ajuda. Per què la vol? Perquè sé una cosa important. Però hi ha això de la pòlissa d'assegurança. M'ha d'anar a buscar la pòlissa i després li diré el que sé.
Sí. És sinistre el paio, I tant. Ja hi arribes? Sí, acabo d'aparcar. Tinc curiositat per conèixer la dona. Quina mena de dona es casa amb un home així? En fi, truca'm quan la tinguis, entesos? Sí, jo també t'estimo. Senyor Kane, sóc l'Atkins. Ah, sí. Ja se'n pot anar. Sí, senyor. En què el puc ajudar, senyor? Sé que han detingut un sospitós, el voldria veure. Jo no estic autoritzat a deixar-li veure. I l'agent King no hi és, ara. Molt bé, doncs truqui'l. Truqui'l. Benvingut a la bústia de veu. Si vol deixar un missatge... Sí. No me l'agafa. Miri, m'estimaria més que... Aviam, escolti, he de veure aquest home. Sent, potser el conec. Potser el reconeixeré. I si ell és aquí, on és el meu fill? O potser tindrà problemes. Oi? O sigui que com més l'espifiïn vostès... Bé, d'acord. Escolti, agent Atkins. De veritat, vull que me'l deixi veure. Tinc diners! I el seu marit. En Jimmy? On és? Tranquil·la, escolti'm, uns homes li vindran a fer mal. Ha de confiar en mi. No. Escolti'm, senyora de vidre. Sap què? A partir d'ara faré servir el cognom de soltera. D'acord, escolti'm, senyora, com se digui, uns homes venen cap aquí i volen fer... Que vinguin tant me fa. N'estic tipa d'aquesta vida de promeses trencades i de compromisos incomplerts. N'estic tipa d'aquesta merda. Algun home dels que em venen a buscar és solter? No tenen el llistó gaire al senyor Knapp. Què ha fet aquest cop? Sap, de fet, m'és igual. Què està fent? No recordo haver-me presentat. I tant que ho ha fet. Les mans on les pugui veure. Què diu ara? He dit on les pugui veure! A poc a poc. On és la Kelly DeVille? Ara què, Knapp? No la matarà. No? Si la volgués matar ja ho hauria fet. Si ella es mor, en David cantarà. Això és entre vostè i jo. Hi puc participar, jo? Gràcies per venir. Sí, passava per aquí. Quan vulgui. Merlin, deslliga-me. Què et passa? Per què tothom sap el meu nom? El reconeix? Senyor Kane. Senyor Kane? Atkins, puc parlar amb tu? Sí. Vinc de seguida. Senyor Kane? Què hi fa aquí? S'ha presentat. Qui l'ha deixat baixar? Vaja, sembla més alt en persona. Per què ho fas, això? Que t'he fet alguna cosa? Vinga, home. Quan fa que vostè no es preocupa pel per què? Quantes vegades el gran Conrad Kane s'ha fet la pregunta per què acomiadar 10.000 treballadors? Per què tancar una empresa que dona vida a tot un poble? Per què? Què hi té a veure tot això amb el meu fill? Els pecats del pare, amic meu,
s'ha fixat mai que quan perds alguna cosa sempre sembla que la trobis a l'últim lloc que mires? Sí. És el que diran de tu. És el que diran quan per fi et trobin. L'he acompanyat a baix. He pensat que podria reconèixer... Malparit. Només saps fer això. Todos los circuitos. Todos los circuitos. Senyor Davir? La seva dona està bé. És aquí. Ja hem complert. Ara vostè. Molt bé, però l'he de veure primer. Entesos. Això no és negociable. Entesos. A veure què puc fer. D'acord. Que facin baixar la dona, que l'arreglin una mica primer. I on és la del seu pis? La vull interrogar. L'estan traslladant, aviat serà aquí. Senyor Davir? Hi ha algun problema? Hi havia una dona amb la seva esposa. Oh, li havia demanat moltes vegades, sempre deia que no. Qui és, senyor Davir? Jim! Reina! Què has fet? Es vol suïcidar! Obre la boca! Penseu el metge, porta la farmaciala! La boca! Ajuda'm, terra! De pressa! De pressa! Aquí en surt del mig! Vinga, ràpid! Agafa el fort! Escup! Vinga, escup! Vinga! Vinga, escup! Molt bé! Ves! Ves! On és el metge? Vingui una ambulància! No va bé. Va, digue'm. Està en estat crític. No hi podrem parlar fins d'aquí 10 o 12 hores si està estabilitzat. Cianur. I la dona del seu pis ha mort 2 agents armats de l'FBI i s'ha esfumat. Qui collons és aquesta gent? No ho sé. De fet, l'únic que sé és que tot el que sabem, ells també ho saben. Sí, bé ho sembla, eh? Molt bé, recapitulem. Analitzem-ho tot des del començament. D'acord. Creus en els fenòmens paranormals? Depèn. Jo tampoc. En la predestinació o en el lliure albir? Depèn. Personalment, crec en el lliure albir, que vol dir que no poden saber què farem abans de fer-ho. I no crec que ens llegeixin el pensament. I tu? No. Doncs només queda una opció. Hi ha algun infiltrat, algú que hi té accés, algú que té aquesta mena d'accés. I que coneixia els horaris d'en Leon. I coneixia en Virgin. Que sabia allò de Brooklyn. I coneixia Tèxtils Schroeder. Algú que sempre va un pas més endavant que nosaltres. No, que va al mateix pas que nosaltres. Ho hem plantejat malament des del principi. No és algú de dins? No, no és algú de dins. Ho ha dit, en Davir, ho ha dit 2 cops. Era la paraula equivocada i no ho he captat. Què ha dit?
Aïllament. Ei! Agafeu-lo! Agafeu-lo! Digui? Digui? Què ha passat? M'ha relliscat la safata. Suposo que et quedes sense sopar avui, eh? Neteja-ho. Què? No hi ha ningú. Digui, digui. Res. Senyor i senyora Kane, els hi he de dir una cosa. No deia que no hi havia micros. Els telèfons, senyor Kane. Era una prova de freqüència per talls de línia. Ara estem buscant aparells. Senyor. Sí? Hi ha alguna cosa aquí dalt? Càmeres. Què és això? Una càmera. Aquí n'hi ha una altra. I aquí una altra. N'he trobat una altra. Aquí n'hi ha una altra. Una altra aquí. Aquí una altra.